Estimats dames i cavallers, companyones i companyons valencianistes, benvinguts al Congrés Valencianisme 2018. En ell celebrem el centenari de la Declaració Valencianista de 1918, la qual podem trobar completa en la web del Congrés. Llegint aquestes bases, se podria treure la conclusió de que en elles podrien tindre cabuda quasi totes les sensibilitats valencianistes actuals. Pareix ser que aquelles diferències que nos separaven segueixen estant presents en l'actualitat. Però ara sabem més, perquè havem reflexionat a muntó i perquè sabem que la diversitat és compatible en l'universalitat, però no en l'uniformitat. Per això mateix, aquesta celebració no és simplement un record nostàlgic del passat de fa 100 anys, sinó més prompte una projecció al futur en base a aquesta declaració i a un altre acontiment molt més pròxim en el temps, el qual deguem de recordar en gran entusiasme. La Convenció Valencianista de 2012, organitzada per l'anterior Junta de Convenció Valencianista. Servisca, pues, este congrés com a homenatge als organitzadors de la Declaració Valencianista de 1918 i als organitzadors de la Convenció Valencianista de 2012. Tampoc nos haguem d'oblidar del treball eixit de la Convenció Valencianista de 2012, Consens per al futur. Baix el meu punt de vista, Consens per al futur és un dels documents més intel·ligents i desafiants en tota la seva història, me refereix a la història del valencianisme, i que consta que uneix voluntàriament intel·ligència i desafiu en un tot, si se pot afirmar que existeix una història del valencianisme. Si mai ha existit tal història, en aquest congrés la començarem, o això esperem. Però si ha existit aquesta història, la superarem o intentarem superar-la. La manera en què ho farem ho descric més avant. Partint, pues, de la Declaració Valencianista de 1918 i de Consens per al futur, les associacions culturals següents han organitzat aquest congrés en el que vostès estan presents. No les torno a repetir, perquè el meu company Joan Josep o Panjo ja les acaba de dir. Per una altra banda, els objectius del congrés són tres. El primer, la definició d'un ideari valencianista transversal, comú i vàlid per a les associacions que participen o que vulguin participar en un futur en la voluntat de traslladar-lo a la societat valenciana. Me refereix a aquest ideari. El segon, la vertebració del treball comú, coordinat i sinèrgic de les associacions culturals participants. I el tercer, l'establiment d'una forma de treballar en el valencianisme que desterre definitivament l'impulsivitat o, entre cometes, el pensat i fet, i que tinga la racionalitat, l'intel·ligència, l'enfocament intel·lectual dels problemes i la planificació com a principis irrenunciables. Havem de tindre en compte respecte a aquests objectius que avui és el primer dia per a tirar-los avant. Avui haurem de ficar els fonaments, però a partir d'avui nos haurem de posar a treballar en els mateixos, perquè en cas contrari, este congrés se convertirà només en un altre acte nostàlgic
sense cap ni coa, com tants als que acudim desesperançats els valencianistes. Parlem, no obstant, d'aquests objectius un poc més abans d'acabar aquest acte d'apertura del Congrés. Respecte a l'objectiu 1, és dir, a l'establiment d'un ideari valencianista comú, s'han fet tantes reunions en els últims anys, s'han gastat tants esforços de baix i s'han produït tantes desil·lusions que pareix utòpic que se pugui obtindre aquest objectiu. No obstant, l'idea clau i novella té que veure en el que he dit adés. És possible la diversitat en una visió universal i pactar per tots. La visió universal i pactar serà aquella que isca de l'acord de totes les associacions, mentre la diversitat ideològica seguirà mantenint-se per les diferents associacions. Fique dos exemples. Exemple A. Primer exemple, respecte a l'objectiu. Serà la divisió provincial actual de València part de l'ideari pactat o propondrem un replantejament geogràfic comarcal per al Regne de València? Dins d'aquest ideari. Com una de les conclusions presents d'avui o de cara al futur. O un altre exemple. Bé, nos conformarem en l'actual estatus autonòmic de València respecte a Espanya o propondrem la recuperació d'un estat propi com en l'època foral en el context d'una Espanya o una Europa confederal transversal? Seguix. Però, a més, ficarem límits a aquest ideari perquè aquest ideari comú ha de ser acceptat per totes les associacions que vulguin cooperar en un camí únic. I les singulars de cada associació han de ser tolerables per a les restants associacions. Com a exemple, podríem acceptar aquests límits. Podríem acceptar una associació que negui inclús les autonomies actuals en Espanya per al futur, com ja fa un partit polític actual. Respecte a l'objectiu 2, és dir, la vertebració del treball comú entre associacions, està relacionat amb l'economia dels recursos humans, materials i del temps. Quantes vegades no hem pogut anar a una conferència d'una associació perquè una altra d'ideologia similar ha fet una altra activitat d'un altre tema valencianista? Però es tracta de molt més, de projectar-se al futur utilitzant sinèrgicament les possibilitats de cada associació. Per exemple, ningú sap millor, així no ho penso jo, que l'Institut d'Estudis Valencians organitzar cursos sobre València o sobre uns altres temes des d'una perspectiva valenciana. I ningú fa millor que el Roble Constantí Llombard una mini revista mensual en llengua valenciana. Per què de la sinèrgia no pot eixir una revista periòdica transdisciplinar en llengua valenciana de la traça que tenia la revista Murta, per exemple? No manco important és que d'aquesta sinèrgia isca un calendari comú anual per a les diverses activitats valencianistes. Encara més, les activitats deuen aplegar a uns altres sectors de la societat valenciana. Havem de descartar a partir d'avui les activitats per als convençuts de la valencianitat de València i portar les novelles idees a uns altres sectors, sobretot sectors joves de la societat, en idees que els facin mobilitzar-se per i per a València. I advertix que les idees velles en continents no vells fan encara més agres aquestes idees. Els continents poden ser preciosos i moderns, però si els continguts, és a dir, les idees, no canvien radicalment, tot el que fem caurà en sac foradat. Respecte a l'objectiu 3, i estic acabant, és a dir, a l'establiment d'una forma de treballar racional i no impulsiva, ha de ser una correcció radical del pitjor dels defectes valencianistes o dels valencianistes.
Este defecte consisteix en crear i treballar individualment, intentant impondre al del costat el seu punt de vista, bregant en contra de tots els consells i crides a l'ordre, a costa, a més, de la pròpia vida personal i o professional, acabant per cremar-se i abandonant. I abandonant, quasi sempre per sempre. Jo proponc així una nova forma de treballar en el valencianisme a nivell personal, fent-lo compatible en la vida personal, familiar i professional, dedicant-li només aquell temps i recursos que facin efectiva i real eixa compatibilitat. No obstant, estava parlant de persones, però ara parla d'associacions i acaba. No obstant, a nivell d'associacions també haurem de canviar moltes de les formes d'actuar que havem gastat fins al moment. Jo proponc, a grans traços, un sistema similar a que gastaria una empresa d'èxit. Primer, 5 punts de com pensi que hauríem de treballar. Propondre's objectius compatibles en l'ideari establit. Segon, definir les estratègies que alcancen aquests objectius. Tercer, establir les accions que porten avant aquestes estratègies. Quart, assignar recursos humans i materials que desenrotllen les accions. Quint, medir periòdicament si n'hi ha desviacions de l'objectiu o objectius. En aquest cas, s'ha de traçar un diagrama temporal que vagi medint aquestes desviacions per a canviar estratègies, accions o recursos, reorientant-los cap als objectius. Emfatitzaré, abans d'acabar, que els objectius hauran de jerarquitzar-se per a estalviar-se recursos i els malensomis que fins ara havien patit els valencianistes. Per tant, gràcies per atendre el discurs, queda obert el Congrés Valencianisme 2018 i els demane uns aplaudiments per a tots els organitzadors. Moltes gràcies.